Doncs bé, el primer que ens referim és a la situació en la que està vivint molta gent i la ciutat, i per això diem que cada vegada són més doncs, la gent que li costa molt pagar l'habitatge, que s'hi deixa gairebé tot el sou. També doncs, cada vegada són més les persones que ens sobra més al final del sou, les persones doncs, que per omplir la nevera doncs, passem per un infern, i també més en clau local, també doncs, cada vegada són més la gent que estem farta de que no hi hagi una solució a la qüestió de les escombraries, a que doncs, es governi no per donar solució als problemes de la gent, sinó precisament col·locar-ne de més. En aquest sentit, doncs, en aquests darrers 4 anys hem pogut veure com s'ha fet l'obertura comercial de tots els diumenges. Això el que ha comportat no és que el petit comerç vingui més, sinó tot el contrari, que els únics que s'estan beneficiant d'aquesta mesura són les grans cadenes en detriment del descans i de la conciliació familiar de les treballadores i dels treballadors precisament d'aquest aquestes grans cadenes, sobretot d'alimentació, com podrien ser Lidl o Aldi. I per això doncs, hem triat aquest lema, i també perquè creiem doncs, que cada vegada és més la gent que està una mica tipa del que és la política com l'hem vist fins ara, i vol un canvi, necessita un canvi, i hem volgut fer una campanya doncs, centrada precisament en això, en els problemes reals de la gent i en la necessitat d'un canvi i no pas un recanvi. Per començar, com a mínim, el que han fet altres municipis, per exemple, doncs, Sitges, Sant Pere de Ribes, Cubelles, han iniciat la promoció d'habitatge públic de lloguer social a través de cooperatives o d'entitats en un nombre doncs, que supera el centenar. Aquí a Vilanova no només n'hem fet 0 com a Ajuntament, ni com altres, ni amb la Generalitat, ni amb cap altra entitat, sinó que, a més, hem passat 93 habitatges, han passat d'ús residencial a ús turístic, perquè s'ha fet una nova regulació que, precisament, el que fa no és regular i controlar, sinó el que fa és fomentar-ho. Llavors, en aquest sentit, no hem de fer només el que ha fet els altres municipis de la comarca com a capital, hem de fer molt més. I a més, segons doncs, el pla sectorial i la legislació, el parc d'habitatge social hauria de ser d'un 15% del total. Això vol dir que hem de tenir 4.000 habitatges. Per aconseguir-ho, en els pròxims 5 anys hauríem de tenir 1.100 habitatges. Creiem que no només és necessari i que és una obligació legal, sinó que a més és urgent i que és possible. I que és possible fer-ho amb mesures que ja s'estan implementant a altres bandes. Per exemple, del que parlava la comarca, cedir terreny municipal a entitats i a cooperatives perquè facin habitatge de protecció oficial en lloguer, però no només això, sinó que l'Ajuntament, de les seves inversions, també hi ha de destinar partides importants per fer habitatge de protecció oficial de lloguer propis, però a més hi ha altres mesures, a banda de demanar-li a la Generalitat que faci la seva feina, que bé, doncs no l'està fent. També tenim doncs, la dedicació del 30% de les noves construccions que hauria d'anar a habitatge públic de lloguer, i això doncs, ho vam presentar al ple, es va aprovar, tot i la negativa o els dubtes del govern municipal, però això ja està aprovat pel ple. Després hi ha tota una sèrie d'altres mesures que tenen a veure amb l'adquisició de pisos buits. Hi ha centenars de pisos buits a la banca i de fons voltors que els hem de recuperar i els hem de posar al servei de la gent. També doncs, hi ha altres mesures que es poden fer per facilitar que la gent que té potser un pis caretat i que no li pot fer res perquè no té diners per rehabilitar-lo, doncs nosaltres el que plantegem són diverses mesures. Una és donar aquestes subvencions, enfortir-les, perquè les que tenim en l'actualitat doncs, són gairebé anecdòtiques, i per una altra banda també tot el que són les bonificacions fiscals. Creiem que han de ser més importants i que han de ser un incentiu perquè posin aquests pisos a la borsa de lloguer social mentre no puguin doncs, arreglar el pis i buscar un llogater o posar-ho en el lloguer normal. I per una altra banda també, doncs, tot el que té a veure amb el recàrrec que s'ha aprovat en la nova llei de l'IBI dels pisos buits de grans tenidors. En l'actualitat, segons la llei, es pot aplicar un 150% del recàrrec de l'IBI per a aquells pisos buits de bancs i de fons voltors. Però per fer-ho, el primer que necessitem és tenir un cens d'habitatges buits en condicions. El que tenim en l'actualitat doncs, no ho és, i per tant és una de les prioritats i de les assignatures pendents que nosaltres considerem que són la base d'aquesta política d'habitatge que s'ha de fer, no per una qüestió ideològica o no per una qüestió de preferència, sinó perquè trobar un pis a Vilanova és gairebé doncs, un animal mitològic. Doncs bé, la nostra política de pactes anirà en funció de respondre una pregunta. I la pregunta és si aquest pacte representarà un canvi
o no representarà un canvi, sinó que representarà una continuïtat. I per respondre a aquesta pregunta, que pot semblar molt genèrica i ambigua, ho farem en base a línies programàtiques molt concretes, com parlava, per exemple, de l'habitatge. L'habitatge és la principal prioritat perquè considerem que marca la vida de la gent. No es pot millorar la vida de la gent si no es millora primer doncs, el que és la qüestió de l'habitatge. També doncs, la qüestió del transport públic. Mirarem si en aquest pacte hi ha un acord perquè l'autobús passi cada 10 minuts i no cada 30, perquè hi hagi nous autobusos, perquè doncs, ens posem d'acord una vegada per canviar el traçat i que no sigui un autobús turístic, sinó que tingui un recorregut lineal que sigui doncs, eficient. I també, doncs, evidentment, en la qüestió dels residus. Nosaltres sempre hem apostat per la gestió directa de la recollida d'escombraries i considerem que això és fonamental perquè el servei funcioni bé. El que hem vist fins ara és que això ho porti una empresa multinacional, ja sigui doncs, de Carlos Slim o de Lasko Plovic o de Florentino Pérez, no ha funcionat i li passa també doncs, a altres municipis, no és només Vilanova, són molts altres municipis i això considerem que és cabdal. I també en aquest sentit dels residus, doncs, que anem cap a una recollida selectiva, que no ens podem estar gastant cada any milions i milions per abocar tonelades en els abocadors. Això no ens ho podem permetre com a ciutat econòmicament i mentalment. També doncs, el que marcarà per nosaltres si és un canvi o no ho és la qüestió de l'espai públic. El tenim doncs, congelat en el temps i, a més, no el tenim preparat per les conseqüències de la crisi climàtica. Durant molts mesos hi ha carrers i hi ha places que són impracticables perquè no tenen verd, perquè doncs, tot és formigó, i llavors en això ho hem de canviar i, a més, també l'hem de canviar perquè sigui accessible. A l'actualitat doncs, tenim un espai públic que té moltíssimes barreres i que molta gent no hi pot caminar, ja sigui doncs, perquè té mobilitat reduïda, perquè té alguna discapacitat o simplement perquè porta un cotxet de nen o perquè porta un carro de la compra i té certa edat i no es pot moure. Després, una altra qüestió que marcarà per nosaltres si és un canvi o no és un canvi és la qüestió del que parlàvem precisament al principi de la conciliació familiar i de, doncs, el descans dels diumenges. Hi ha moltes treballadores i molts treballadors que amb el canvi de normativa s'han vist obligat a que els diumenges siguin també laborables. I això ho volem abordar perquè no només no funciona pel petit comerç, sinó que a més va en detriment de molta gent que es veu obligada precisament a treballar en un dia festiu i se li resta doncs, qualitat de vida. I per últim, i també doncs, important, és el que té a veure amb la dependència. Creiem que tenim molt poques places públiques de centres residencials i de centres de dia. Hem de treballar perquè la Generalitat posi de la seva banda els calés, perquè això no ho podem assumir només com a ajuntament. I a més, hem de procurar i hem de garantir que la gestió d'AISA, de l'Organisme Autònom d'Assistència Integral Social i Sanitària, continuï sent pública. En aquest últim mandat hem vist que s'ha posat en perill perquè doncs, es considerava que no hi havia una altra manera d'arreglar les coses. Nosaltres creiem que els problemes que té AISA són de gestió i no tenen a veure res amb la titularitat. I per una altra banda també tenim unes treballadores municipals que estan patint una discriminació perquè estan treballant per l'Ajuntament, la nòmina els hi signa l'alcalde de Torn o l'alcaldessa de Torn, però té unes condicions com si estiguessin en el sector privat. I això vol dir doncs, que tenen menys dies de festa, tenen unes jornades laborals pitjors, tenen doncs, en general unes condicions laborals molt pitjors. I en aquest sentit, doncs, quan arribi el moment de negociar, nosaltres assumirem la responsabilitat que haguem d'assumir doncs, en funció dels resultats que tinguem, però sobretot ens farem la pregunta de si el pacte comporta un canvi o no i ho respondrem en base a concrecions programàtiques sobre la vida de la gent. Sí, precisament ho dèiem així, que la política útil és la que doncs, es centra en les idees i que defensa les idees i unes conviccions i no pas doncs, unes cadires, perquè en la història de la política local hem vist campanyes i campanyes penes de retrets, partits que semblen enemics mortals, però que quan arriba l'endemà de les eleccions, doncs això com que desapareix, i hem arribat a veure coses i pactes que doncs, si t'hi jugues un sopar ningú et creu. Per exemple, doncs, en el passat vam veure un pacte entre Convergència i Unió i Iniciativa, que això doncs, evidentment ningú s'ho podia esperar. Vam veure també
un pacte entre el PSC i Convergència i Unió, un altre, doncs, dos partits enemics enfrontats durant molts anys, que després, doncs, pel que sigui, van arribar a un pacte, i fins i tot fa 4 anys van veure a la CUP entrant al govern amb Junts i amb Esquerra Republicana, quan bé, doncs, a Junts gairebé que li deien el nom del porc, no? I en qualsevol cas, el que hem vist fins ara precisament és que el que importa no són tant les idees, les conviccions i els problemes de la gent, sinó les cadires. I al final el que ens ha portat això és a que no hi hagi un rumb. Ens ha portat a que, doncs, els governs, aquests governs de coalició, cadascú tingui una mica, doncs, no el seu projecte, però sí la seva forma de fer o les seves prioritats, potser perquè els regidors de torn es volen posar la seva medalla de, doncs, jo he fet això, avui, aquest mandat ho hem tingut, per exemple, doncs, amb el porta a porta o amb altres mesures. I llavors això al final no ajuda a que se solucionin els problemes de la gent i no posa a les principals problemàtiques de la ciutat i de la ciutadania en el centre de l'actuació política. Llavors, el que pensem nosaltres és que precisament només es fa política útil quan hi ha unes idees i quan hi ha unes conviccions. Quan no hi ha aquestes idees i quan no hi ha aquestes conviccions, no hi ha rumb, no se sap ben bé cap a on va la cosa. Llavors, per això diem precisament això, perquè, doncs, passaran les eleccions, s'hauran de prendre responsabilitats, s'hauran de fer pactes, s'haurà de negociar, i per això diem, doncs, que nosaltres el que posarem per sobre de tot són els problemes de la gent i deixarem fora de l'equació qualsevol qüestió que tingui a veure, doncs, amb que si hem de tenir la regidoria d'espai públic, que si la de medi ambient. Això realment no ens importa, bàsicament perquè amb els partits que estan cridats a guanyar o a tenir l'alcaldia, compartim molt poc de model de ciutat. Llavors el que no farem és doncs, apostar per barrejar una mica el que seria aigua amb oli. Això no és possible. I a més de no ser possible, doncs, no li aportaria res a la ciutat. El que considerem que sí que aportem com a Som BNG és precisament la coherència, la honestedat, aquest treball, doncs, que hem fet durant 8 anys i que bé, doncs, que posem aquesta feina a disposició de la ciutadania, i si ens correspon amb el seu vot i amb més força, doncs posarem el seu vot a treballar per l'habitatge, com parlàvem, per solucionar la qüestió dels residus, perquè hi hagi un transport públic de qualitat, i per això, doncs, demanem el vot precisament per treballar i treballar més i treballar, doncs, amb més força.